La tecnologia 5G, un factor estratègic en els conflictes moderns. La 5G ha transformat la guerra moderna, oferint comunicacions ultraràpides, control remot d'armes i drons i una coordinació tàctica sense precedents. Aquesta tecnologia no només ha millorat l'eficiència militar, sinó que també s'ha convertit en un eix de disputa geopolítica entre els Estats Units i la Xina pel domini de les infraestructures digitals globals. La implementació de la tecnologia 5G ha redefinit els conflictes armats i la geopolítica mundial. Gràcies a la seva baixa latència, menys de 5 milisegunds, alta velocitat i capacitat per connectar milions de dispositius simultàniament, la 5G permet el control en temps real de drons, vehicles autònoms i sistemes d'intel·ligència militar. En l'àmbit militar, exèrcits com el dels Estats Units i la Xina han adoptat aquesta tecnologia per crear xarxes tàctiques avançades, facilitant la presa de decisions i millorant la precisió en el camp de batalla. La seva capacitat per transmetre imatges d'alta resolució en temps real i coordinar tropes ha estat clau en maniobres militars a Letònia el 2021 i en simulacions estratègiques xineses. No obstant això, la 5G també representa una vulnerabilitat en conflictes moderns. Països com Rússia han desenvolupat sistemes d'interferència, com el tirada, per bloquejar senyals i inutilitzar xarxes enemigues. Això ha portat exèrcits occidentals a treballar en tecnologies de protecció i sistemes alternatius per evitar la dependència d'una sola xarxa. Des d'una perspectiva geopolítica, el desplegament de la 5G ha generat una competició global, especialment entre els Estats Units d'Amèrica i la Xina. Washington ha impulsat Nokia i Ericsson com a alternatives a Huawei, a qui acusa de possibles pràctiques d'espionatge. Alhora, Pequín ha expandit la seva infraestructura en països en desenvolupament, consolidant el seu control sobre les xarxes digitals globals. Malgrat els seus avantatges, la 5G també implica reptes logístics en zones de conflicte. La seva necessitat de milions de small cells dificulta el desplegament en territoris inestables, i alguns experts alerten que podria interferir amb sistemes meteorològics i de navegació. En definitiva, la 5G no és només una revolució tecnològica, sinó una eina estratègica i un nou front de batalla en els conflictes moderns. Qui domini aquesta infraestructura tindrà un avantatge militar, econòmic i intel·ligent, marcant l'equilibri de poder en el segle XXI.